Per si algun dia no pots creure res d'allò que de mi et diuen, i els mesos d'hivern són més llargs que mai, o la calor enganxosa de l'estiu dura massa, recorda quan ens vam estimar. No vam sentir ni rellotges, ni campanars, ni timbres, ni telèfons, ni la remora nostra, per-ne d'altres. Per si algun dia no puc creure que és teu, una imatge com tantes en la multitud imbècil d'un còctel de m'acosto i emmudeixo. Recordaré una guspira i se'ns vam estimar i el foc cremava. Una guspira ho va encendre i el foc cremava com abans. I després era bo de veure només un incident. Per si algun dia em sembla una anècdota encara que només un incident, recordaré. Vaig sentir molt lluny, encara que m'entesto, per sempre més,